Bé, l'experiència que presentem ara és una experiència que a nosaltres ens sembla interessant perquè significa una experiència en principi única a la Generalitat sobre la realització d'un curs de desenvolupament directiu en el si d'un departament. Ja porta 3 anys de trajectòria aquesta experiència i ja tenen uns resultats. I és el que ens agradaria que expliquessin avui el Jordi Cabré, que és el cap de servei de recursos humans del Departament d'Economia, i el Josep Cendrós, que alguns de vosaltres ja el coneixereu, que és el responsable d'assessorament i administració de personal i responsable de formació del departament. Ho farem una mica en forma d'entrevista. I jo els aniré preguntant coses i ells aniran contestant a les preguntes. Comencem pel Jordi. Com va néixer la idea de fer un curs de desenvolupament directiu dins del Departament d'Economia i Finances? Bé, em sembla que això, aquesta part em toca a mi. M'agrada que em facis aquesta pregunta. Bueno, primer volia agrair la invitació que ha fet l'Escola d'Administració a convidar-nos a compartir aquesta experiència amb tots vosaltres i agrair també la implicació que ha tingut tant la Sílvia com la Joana en tota la gènesi i la vigilància, no? Però sí el desenvolupament d'aquest programa, no? En quant a la gènesi del programa de desenvolupament directiu, que és així com anomenem l'experiència de l'acció formativa que presentem aquí, va néixer l'any 2009 fruit d'un procés de detecció de necessitats en un moment molt determinat del Departament d'Economia, en un moment del Departament d'Economia que hi havia necessitat d'una transformació i millora organitzativa. A més, això hi havia... hi havia els primers símptomes de crisi econòmica i també la funció pública per una altra banda, una mica d'entorn, no? Encetava noves polítiques com són o estructures, no? Com són aquells projectes que tots coneixem dels àmbits funcionals, projectes de perfils professionals aplicats en processos selectius i tot el tema de limitacions en els nomenaments i en la limitació de les plantilles dels departaments. Tot i això, el Departament d'Economia i Finances en aquell moment, ara el Departament d'Economia i Coneixement, va apostar decididament per fer una formació que fos vector de transformació, de millora de la nostra organització en concret, amb l'objectiu de fer més eficients processos, fer més eficients a les persones i que se sabés gestionar més amb menys, no? Aquesta era la idea. El departament en l'àrea de formació aposta per fer aquesta detecció de necessitats molt exhaustiva que es va fer a través de no sé si una dotzena o 15 focus groups i a través de la tècnica del metaplan, no? Es va ajudar amb això part de l'escola uns consultors externs i això ens va donar molta informació, potser massa informació, no? Aquesta informació encara l'estem digerint 5 anys després d'aquest procés de detecció de necessitats i ens va donar un pla de formació per 2 anys, tot i que els plans de formació han de ser anuals, no, van fer el del 2009 i el del 2010, ja el teníem fet. Aleshores, es va detectar en un dels grups, els grups de directius, bueno, directius, comandaments, predirectius que vam dissenyar, doncs la necessitat d'aprofundir en totes les competències directives del personal que dirigia projectes o dirigia persones. Això també no només va sortir en aquest grup, sinó que en els grups d'auxiliars, d'administratius, es queixaven dels CAPs, no? I, home, doncs aquí tenim una oportunitat d'afegir aquesta formació.
I bueno, aquesta va ser la gènesi. Per dissenyar el curs, com ho veu fer? El disseny, clar, aquí teníem la segona fase, el disseny. El disseny vam estar pensant bastant com fer-ho. Teníem més o menys tres opcions. L'opció fàcil, però cara, que és enviar la gent a ESADE o a l'escola que feia aquest curs tan meravellós de mestratge de funcionaria. Però clar, aquí eren... El que podien transformar el departament amb aquestes accions era molt poc, perquè a part que és car, doncs només podíem enviar un parell de persones o tres. I a més hi havia una desvinculació important de la persona que enviàvem en la unitat. No? Volíem que el curs o la formació que donéssim doncs, estigués molt inserida en el que és el dia a dia, no? del treball. Llavors, la segona opció fer un itinerari formatiu a l'ús d'altres departaments que també ho estaven fent en aquell moment. Em sembla que hi havia dos departaments que feien per estrats directius o de comandaments doncs, cursos més o menys modulars que eren sueltos, no? És a dir, seguien l'itinerari que l'escola té dissenyat per la formació directiva. Que també va oferir, no? Vau adaptar un parell de departaments, també ho estaven fent. I la tercera via, que no, la cosa no té connotacions polítiques, que era dissenyar un curs integral, homogeni, amb un començament i una finalització, amb un grup de persones que comencessin i acabessin, que barrejar totes les unitats directives, és a dir, que inclús el sector públic, perquè el Departament d'Economia té molt sector públic i cada cop en té més, no? I això ens va donar, vam creure que aquesta tercera via era la que més ens convenia, no? Perquè a més veiem diverses oportunitats que bàsicament eren això, era mantenir una homogeneïtat i un fil conductor en quant als continguts, és a dir, fer una formació compacta, és a dir, que tu... i amb un títol més o menys, un certificat d'aprofitament. No? També permetia la mútua coneixença entre unitats del departament que, tot i ser un departament petit, relativament petit, doncs té competències molt separades, és a dir, no hi ha molts vasos comunicants només que en dos o tres unitats. També contribuïen al treball en xarxa, no? Com això ens vam pensar que era bo i vam veure que és correctament que havíem fet una bona pensada. Era un element d'integració de noves unitats. El Departament d'Economia d'ençà del 2008-2009 i ara fa dos anys, doncs estem contínuament rebent unitats directives diverses, el joc, energia, mines, consum, inclús vam tenir turisme, és a dir, són àrees que el departament vol integrar cada cop que hi ha una inscripció d'una nova unitat, vol integrar i a través d'aquí, a través d'aquest element, diguem, d'integració, doncs pensàvem que era una bona oportunitat. Permet a més la perduració en el temps, és a dir, un producte sòlid com és això, un producte acabat, o sigui que es pot quasi tocar, doncs és més fàcil que doncs, fer un projecte amb formació de cursos dispersos, encara que sigui un itinerari, estigui perfectament dissenyat, és més fàcil que ens ho peguis en un moment. Aquest itinerari acaba en un projecte que s'ha d'aplicar, no? Sí, sí. Val. Sí, sí.
era una de les, avantatges, no? Un avantatge important és que aquest programa, un dels objectius és millorar les competències i a més doncs oferir a la unitat i al departament, evidentment, un projecte d'impacte. Un projecte d'impacte que significa que durant tot el curs si està treballant amb un el que es diu PAC, que és el projecte d'acció de comandament, que implica una millora en el lloc de treball, que redunda en una millora també organitzativa i de més. És a dir, que bueno, que aquest és el producte final és la millora de les habilitats directives i a més una millora, diguem, sòlida, no? Com dèiem abans. Bueno, la durada es va dissenyar amb una durada de 120 hores, hi ha 8 mòduls lectius i 2 mòduls, un de consultoria i un altre de realització del projecte aquest de PAC. O sigui, es va acompanyant a la persona. Quines metodologies feu servir perquè hi hagi aquest aprenentatge que condueixi a aquest projecte, sí, final? Bueno, a veure, com que és un curs que té molta durada i tenim professors, professorat diferent, la metodologia que fem servir doncs, també és bastant variada, no? Exposicions, dinàmiques de grup, exercicis de reflexió, roleplays, bueno, qüestionaris, enquestes, i després doncs, tot això es va valorant. També tenim, tot i que el format és presencial, tenim un espai d'aquests web 2.0, que és una miqueta l'embrió a l'inici, no? Per a començar a entrar en aquestes tecnologies que també es fa servir, i també per segons quin mòdul doncs, també es fa treball amb programari específic, no? Com pugui ser l'MS Project, que es fa doncs, davant d'ordinador, quan tractem el mòdul de gestió de projectes doncs, ho fem també per tocar el programari, no? Que surtis amb alguna eina allò consistent. Després, també ja com comentàveu, no? Dins de l'apartat de metodologia és molt important tot el que és el pla d'acció, que està inserit al llarg de tot el curs i que acaba amb la presentació, no? d'aquests plans d'acció. En aquests plans d'acció es programen sessions de consultoria, programem dues sessions de consultoria de grup petit al llarg del temps per anar-lo construint. Consultors i participants doncs, van construint el pla d'acció. Aquest pla d'acció ha d'estar molt pactat amb el superior jeràrquic del participant, perquè diguem que és un tema de l'organització que hi té interès. O sigui, que el pla d'acció hi ha un seguiment per part del superior jeràrquic a l'hora de fer-lo. Sí, parla una mica més del seguiment que feu en tots plegats. De tot el seguiment, sí, una mica tots plegats, de tot el superior. Faig una miqueta a l'ABC de com ho anem fent, no? A veure, el que en un programa d'aquestes característiques necessitem és molta implicació de la cúpula directiva, no? Llavors, doncs, ja, quan ja el curs està lligat, doncs es comença amb un comunicat de la directora de serveis que va adreçat a tots els alts càrrecs dels departaments, organismes inclosos, o sigui, tot el que és l'apartat del sector públic, informant que hi ha aquest programa, demanant que siguin ells qui ens enviïn els candidats i explicant una mica les regles del joc. Perquè, clar, les regles del joc, que és un programa de 120 hores, que habitualment, doncs, els dimarts, és el dia que es fa classe, doncs no podran comptar amb aquelles persones que... O sigui, es vol la implicació i també s'explica, doncs, això, que hi haurà un pla d'acció que haurà d'estar molt pactat i que tindrà una repercussió. La idea és que tingui una transferència a la feina. El següent pas, diguem, és que la pròpia, normalment, la directora de serveis doncs, presenta el programa quan ja tenim el primer dia de curs i també explica les regles de joc i emplaça els participants, doncs, quan arribi al final del curs, a veure's, no? Novament a la presentació dels plans d'acció. I així anem seguint. Com que tenim diferents mòduls de 2, 3, 4 sessions diferents, al final de cada mòdul ho tractem com si fos gairebé un curs. Passem el qüestionari de satisfacció que ha estat aprovat per la Comissió Tècnica de Responsables de Formació i el passem presencialment. I anem a veure els alumnes, anem a veure els professors,
perquè vegin doncs, que hi ha un seguiment, no?, de tots i cadascun dels mòduls. Les sessions de consultoria també ens serveixen per veure com va, perquè doncs, hi ha un tracte molt directe, veiem si està tirant el tema endavant, si estan motivats els participants i com van evolucionant. Tot és el seguiment, procurem estar-hi doncs, molt a sobre, no? I després, bueno, i al final del programa doncs, hi ha el que és pròpiament la presentació dels plans d'acció, on doncs, bueno, també hi ha la implicació, no? Es demana que assisteixin els superiors jeràrquics dels participants, doncs, perquè al final també hi han participat molt, responsables de la direcció de serveis, convidem a l'escola també que hi vinguin, no? I aquests plans d'acció, posteriorment, quan ja s'ha acabat tot l'acte, doncs, són avaluats pels docents i pels caps, no? dels participants. Després doncs, procurem, si ens autoritzen, però almenys així ho estem fent ara, publicar-los, els publiquem a la intranet, depèn de la temàtica del pla d'acció, doncs podem publicar tot el pla d'acció sencer o doncs, si és un tema que toquen doncs, dades personals, de clima laboral, doncs, bueno, doncs sí, ho podrem un veure, resum, no? Podrem veure alguna coseta. A veure, jo que he estat a aquestes sessions de presentació de projectes, la veritat és que des de fora estant el que es veu és que hi ha una bona complicitat entre la direcció del departament, les vostres unitats que acompanyen i sobretot els participants quan ensenyen els projectes, la veritat és que estan contents i ensenyen projectes que són bastant interessants i els seus caps hi són. Amb la qual cosa aquesta presència jo la vaig veure com un tot molt ben lligat, no? Des de dalt fins als participants, un tot molt ben lligat que inevitablement porta que aquests projectes s'apliquin. Alguns, si no recordo malament, ja s'estaven aplicant al moment que fessin aquesta presentació. La veritat és que era força interessant. Podem parlar de resultats concrets? Teniu dades? Algun resultat? A veure, tenim fins ara, amb les tres edicions que s'han acabat, doncs diguem que han finalitzat 45 persones, és a dir, que tenim 45 projectes i ara en tenim 17 més. La promoció d'ara doncs, tenim 17 persones. Els que tenim publicats, a veure si per aquí... Sí, a veure si ho tenim. Sí, per aquí ho tenim. Són els de l'última promoció, ¿vale? Això doncs, és el que pengem a la intranet, doncs, i en aquest de millora de... Això és d'una persona de l'àrea de recerca. Aquest és del gabinet tècnic. Bueno, podem entrar en algun d'aquests, tampoc és que ara haguem de... Ai, ai, ai... Estava baixant en internet. Bueno, ja està. Bueno, tampoc és que... Sí. Bueno, quin era? És el de l'Alba Puig de Mènec de recerca d'innovació. Vale. Mira, recollida d'informació. Sí, una millora. Sí. Sí. Val. Paral·lelament a això, hem enviat un qüestionari, ara que han passat uns mesos, perquè a veure, són projectes de bastanta envergadura, ara que han passat uns mesos hem enviat un qüestionari tant als participants com als superiors jeràrquics, que hi tornem a jugar, perquè ens indiquin com està, si el projecte està tirant endavant, si han tingut, què els ha afavorit la implementació o què els ha dificultat. Pel que tenim fins ara, o sigui, la tònica general de les respostes, el que afavoreix sempre és així, és les persones...